em sembla que no s'adiu amb la realitat. Malauradament ja ens agradaria haver de posar mesures per frenar el turisme, perquè voldria dir doncs, que la cosa funciona. Vostè no té en compte que hi ha molt petit comerç a Ripoll de producte artesà, de producte propi, que sovint no valoren tant els ripollesos com persones procedents de ciutats o d'altres indrets on no disposen d'aquest producte tan artesà i tan manual que encara avui en dia tenim aquí al nostre municipi. I si vostè es passeja per Ripoll els caps de setmana, veurà que, per exemple, les carnisseries de l'àmbit local o les formatgeries de l'àmbit local doncs fan calaix també gràcies a aquests turistes que s'apropen a Ripoll. No estem dient que el petit comerç hagi de viure exclusivament del turisme, sinó que el turisme pot aportar aquest valor afegit també perquè puguin sobreviure en el seu dia a dia. Vostè no té en compte, perquè quan parla de les grans superfícies i diu que si el bike park va bé també vindran doncs, a obrir hotels, i no té en compte que també hi haurà ripollesos que treballaran en aquestes grans superfícies, que es guanyaran la vida treballant també en aquests indrets. Si no volem continuar despoblant el món rural català, hem de procurar també doncs, que vinguin oportunitats econòmiques al nostre municipi. Si poden ser de qualitat, doncs millor que millor, i amb unes garanties, evidentment, però no podem renunciar a aquestes oportunitats que ens ofereixen aquest tipus de projectes, com per exemple el bike park. Vostè diu tenim la problemàtica de la C-17. El que no podem fer, em sembla a mi, perquè no som en una era autoritària ni comunista ni feixista, és limitar la mobilitat de la gent. És evident que les persones poden anar amunt i avall amb total llibertat. El que hem de fer és que hi hagin unes infraestructures que no diguéssim, agreugin les persones de les diferents poblacions per on passa aquest recorregut. I en el cas de Ripoll, sí, hi ha un col·lapse a la C-17 i el problema que tenim és que nosaltres no ens beneficiem de tota aquesta gent que puja a divertir-se al cap de setmana. Només en patim les conseqüències negatives, però per contra no tenim aquest impacte positiu al nostre municipi, que és el que d'alguna manera intenta aquest pla també de dinamització comercial, captar l'atenció de totes aquestes persones, de tots aquests fluxos, perquè vinguin també a fer despesa a Ripoll i contribueixin a enriquir el nostre municipi. I res, com a punt final, que em fa certa gràcia que vostè reclami que els centres hospitalaris es col·lapsen per culpa del turisme, quan la seva formació política defensa que aquí cap tothom, que volem acollir, que sanitat gratis pel primer que entra per la porta sense haver cotitzat mai. Es veu que aquests no col·lapsen el territori i aporten riquesa, i en canvi aquells que venen a fer gasto, doncs aquests es veu que ens generen pobresa. Per tant, relatar un cop més la incongruència de la seva formació política. Senyora Pérez.